meus forados. Não sei bem bem como ele virou, nem se eu explico. Um céu opaco a cada pupila, é plorado ao meu próprio dor. Me refugiado em lá pôr dos livros, me amagado lá capita. Turquesas, record del mar. Blaus, turquesas, record del mar. I és que tu sempre dius que tot és senzill. No puc dir la paraula prohibida. El meu buit existeix igualment. Duc dins un sac que és ple d'espines i m'afogo lentament. Avui intento escriure el que no vaig dir, el mal que sento no marxa d'aquí. Molt bé, Paula, molt bé. Què tal? Enhorabona, com estàs? Bé. Fem com a la portada del disc. Fem com a la portada del disc. Així. Una abraçada. És el seu disc, Començar de nou. Primer disc de la Paula Valls en català, no? Sí. Fins ara, a Manlleu parlen més l'anglès. No, parlem molt en català, però... No t'ho diràs. Home, m'havia de despullar fort i despullar-se així és fer-ho malament. Mostres l'ànima, realment, a començar de nou? Sí, totalment. De fet, parla d'un procés de recuperació d'una malaltia, una cosa molt íntima, no? Llavors ho havia de fer amb la meva llengua, i tant. Hem d'explicar que la Paula Valls, que és osonenca, és de Manlleu, actues aquest divendres a casa, a Manlleu. Sí, és que serà un concert molt maco, em fa molta il·lusió. Sí, perquè toquem a casa, al Teatre de Manlleu, i a més ve la coral de l'Escola de la Música, la coral de l'Escola de Música de Manlleu. Però no venen de públic, sinó que venen a cantar. No, venen a cantar, venen a cantar. Llavors, clar, jo vaig començar en aquesta coral. Jo vaig començar la coral i que pugin a l'escenari amb mi. I què fa més respecte, actuar a la Selva o a Manlleu mateix? Home, jo crec que actuar a casa sempre fa coseta, perquè et coneixen. Tenim, per tant, aquest divendres a Manlleu, però a més he vist que el dia 16 de novembre participes als Sons de Ciutat, al Cap i Casal, a Barcelona, en aquest cicle amb concerts als carrers, a les places,
als mercats. Sí, això també serà xulo perquè sempre acabes trobant-te amb gent que no et coneix, però que de cop i volta et descobreix i això és molt maco, no? Tu al carrer. Sí, sí, sí. Com una música de carrer. Home, a mi m'encanta. Jo, de fet, quan era petitona, sempre quan viatjàvem de vacances amb els meus pares i fèiem turisme, sempre que trobava algú cantant al carrer, sí, sí, jo demanava, saps aquesta cançó? Normalment era Amy Winehouse, que m'agrada molt. I moltes vegades, bueno, aprofitava, robava el micro una estoneta i cantaves tu? Sí, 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 jo això ho he fet molt. O sigui, amb el músic allà tocant i tu cantaves... Sí, jo ho demanava. Jo sempre demanava permís i normalment em deien que sí. Please, I can... Sí, sí, home, sí. Can I get... Do you know this song? Amy Winehouse i tu... No, que va, que la cantarà la Paula Valls. La Paula Valls també, per cert, és periodista, no? Has estat estudiant i treballant de periodista. Vas treballar a la secció de cultura... com estudiant en pràctiques, de l'avantguàrdia, no? No sé si és una part que vols seguir explorant o... Home, i tant. I més periodisme cultural, és genial. O sigui, a mi tot el que estigui en llibres, cinema, música, clar, és això, ho porto a la sang, llavors. Parlar d'això m'encanta, i tant. Doncs, enhorabona, Paula. Tenim la seva doble actuació aquest divendres a Manlleu, tenim el disc, començar de nou, i després el 16 de novembre amb aquest cicle a Barcelona. Moltes gràcies i enhorabona. Un plaer. Gràcies. Començar de nou. Començar de nou és el que fa cada dia en Pau Torres, que avui ha tingut una doble entrada entre l'art i brossa.